Les grans coses són quan l'Ona i l'Àlex es piquen la mà. Quan el Josep Maria es torna a enfaixar. La complicitat, la confiança, la companyia. Saber que sempre hi som. Les grans coses són aquells petits gestos que ens fan grans. Són les coses que passen a un assaig. Vine a fer castells. Suma't a la teva colla.